Bon dia a tots i a totes. Deixeu-me començar, que comenci pel final. Abans de tot, agrair primer de tot al reverend Harry Knight per la seva idea, també als responsables del projecte europeu, com no, també a la gent de la Fundació de l'Obra Social de la Caixa, que també ens ha acollit en aquesta primera conferència internacional de cercles de suport i responsabilitat, i també a la Unitat de Barcelona pel seu recolzament. Com no, també l'agraïment a tot el nostre equip de tractament de serveis penitenciaris. Veig aquí molts companys, directors de centres, subdirectors de centres, també el cap dels programes i, com no, també la subdirectora de tractament de la nostra direcció general, que ha cregut sempre amb la implementació d'aquest projecte. Per això també jo a tots ells els volia donar abans de tot les gràcies. També, com no podia ser d'una altra forma, als nostres voluntaris i a totes aquelles entitats del tercer sector que han fet possible que avui Cercles sigui una realitat en el nostre país. Jo us diré molt poques coses, jo només us voldria dir perquè entenem des de la direcció general que el programa Cercles ha sigut important i serà important en el futur en el nostre sistema de tractament, i per fer-ho m'agradaria referir-me a dues situacions que hem viscut no fa massa. La primera va ser la sortida d'un delinqüent sexual que tenia molta pressió mediàtica, era la segona vegada que sortia, i aquesta vegada nosaltres encara no disposàvem del programa Cercles. Va ser a través de l'esforç dels nostres equips, més enllà de la feina que havia de fer serveis penitenciaris, que se l'ha acompanyat en la seva sortida i ha fet que tota aquesta pressió mediàtica que poder o segurament el va fer reincidir i el va fer tornar a casa nostra, aquesta segona vegada, dic, a través d'aquest seguiment, ja no amb Cercles, però sí des del nostre equip de tractament, fes que tingués una conducta molt més estable. També m'agradaria referir-me a un altre fet que també fa poc va passar en el nostre país, que va ser una sentència que va venir del Tribunal Europeu de Drets de l'Home, que va ser la doctrina Parot, en la qual va fer que determinats penats haguessin de sortir de forma immediata dels nostres centres. Allà ja, per sort, teníem implementat el nostre programa Cercles i sí que a través d'ells nosaltres teníem una d'aquestes persones que va decidir el Tribunal Europeu que havia de sortir de forma immediata, ja es va poder acollir aquest programa. Llavors, jo sempre dic, i m'agrada dir, que és important aquest programa perquè nosaltres, el nostre país, Catalunya, sempre ha sigut un país solidari, ha sigut un país enormement solidari, però el programa Cercles fa que puguem ser un país generós, un país on, malgrat les dificultats, abans sentíem el testimoni d'una víctima, ens costi molt determinades situacions acceptar-les. Jo querría agradecerte de testimonio por tu valentía y decirte que nunca tiene la culpa el ofendido, siempre el que ofende. Eso lo tienes que tener claro y lo tienes que tener, y es compartido, y de ahí el gran trabajo que hacen nuestros equipos realmente para hacer ver a todos aquellos que ofenden que ni es amor, ni es placer, ni es querido, y eso, por eso de ahí, quiero que tengas nuestro reconocimiento y también el nuestro equipo para que trabajen para que realmente sean conscientes de eso. Deia, doncs, que era important el tema de Cercles perquè ens feia ser un país més generós. Per què un país més generós? Per creure en aquestes segones oportunitats. Penseu que quan es van produir aquests fets van haver-hi fins i tot manifestacions davant de domicilis d'interns sexuals, o van haver-hi seguiments mediàtics continus amb aquests seguiments. Això avui en dia amb Cercles ja no és possible. I per què és la grandesa d'aquest programa? O per què és tan important aquest programa? Perquè són els mateixos voluntaris, és la mateixa societat la que agafa el repte enfront aquest rebuig, enfront aquestes pors, moltes vegades legítimes. Però és la mateixa societat, a través dels seus voluntaris, el que li diu a la pròpia societat, juntament amb les entitats del tercer sector: escolteu, nosaltres creiem que aquesta és la millor fórmula. I m'agrada acabar, i acabaré la meva intervenció, perquè no em toca a mi, ja heu tingut tots els experts, ja heu treballat molt, amb la motivació d'un dels nostres voluntaris que participa en aquests cercles, d'una voluntària concretament. Ella és psicòloga, treballa amb nens, i quan la gent li preguntava per què havia volgut participar en els cercles de casa nostra, li deia: doncs jo treballo amb nens i m'agradaria que no hi haguessin més víctimes. I jo, si des d'un punt de vista personal jo puc ajudar a que això no passi,
jo vull intervenir, jo vull col·laborar. Aquesta és la grandesa de Cercles, per això jo us vull donar a tots les gràcies per la feina que feu i endavant, i animar els companys d'institucions penitenciàries i dir-los que és un bon programa i que realment val la pena. Moltes gràcies. Director, companys, amics i amigues, és tot un honor poder parlar en nom de la Confederació Europea de la Probation, la CEP, estar present en aquesta clausura, fer-ho més a més amb companyia d'un dels membres del board, Imants Herovičius, de Letònia, i amb en Kungoy, el nostre responsable amb temes europeus i amb temes d'organització. És a més una satisfacció poder-ho fer aquí a casa, a Barcelona, a Catalunya, i amb una de les dues llengües nadives. Tinc molt poques ocasions de fer-ho i realment és tot un luxe i tot un descans. Volia començar també reiterant els agraïments que s'han fet i fer-los extensius a totes les persones que han participat durant molts mesos en l'organització d'aquest event. Les conferències, els congressos, durant un o dos dies, sembla que tot sigui molt fàcil i darrere hi ha mesos i mesos de treball. Jo penso que com sempre s'ha fet molt bé i que s'ha ajudat a crear aquest clima perquè tot fos molt rodat i tot funcionés de manera molt adequada. La Confederació Europea de la Probation, la CEP, des de fa força anys a participar com a soci en aquells projectes europeus de gaire transnacional que aporten elements d'innovació i bona pràctica en l'àmbit de l'execució penal a la comunitat. És un dels nostres elements fundacionals. I ho fem, o aquesta opció estratègica es deriva dels objectius que orienta la nostra tasca, que són bàsicament tres: aplegar tots els agents actius en l'àmbit de la probation a Europa, contribuir a la professionalització del sector i reforçar el rol dels serveis d'execució penal a la comunitat en el conjunt dels sistemes de resposta a l'activitat delictiva. Cercles COSA encaixa perfectament amb aquestes tres finalitats. En primer lloc, compta amb la participació de socis de diverses jurisdiccions europees, per tant, uneix. Desenvolupa una eina de treball complementària a les habituals que incrementa la qualitat de les intervencions orientades a un dels grups més crítics i sensible de persones que han comès delictes. A dia d'avui cada cop va guanyant més cos el concepte del que s'anomenen els critical few, aquells pocs que concentren el risc màxim o el risc més crític de produir més mal, de produir més efectes negatius. Sembla molt clar que sobre aquest grup s'ha d'intervenir d'una manera molt intensiva i s'han de posar tots els recursos. I alhora ha reforçat el paper dels sistemes de probation en les actuacions de prevenció de la comissió de nous delictes més greus. Per tant, hem unit, hem professionalitzat i una vegada més s'ha posat l'èmfasi dels serveis d'execució a la comunitat dintre del conjunt del que és de l'actuació en l'àmbit de l'execució penal. Des d'un punt de vista de model de treball, el projecte jo crec que explora i fa pràctic un plantejament molt estès entre la comunitat científica, però que sovint navega a contracorrent de les visions més simplificadores i populars en relació a les polítiques d'execució penal. Això és, aquest plantejament és conegut, és la perillositat és abordable si es conceptualitza com a risc, ja que aquest risc es pot avaluar. Es poden atendre les necessitats criminogèniques que presenta cada persona en concret i es disposa d'intervencions adequades a aquestes necessitats. El risc, per tant, es pot gestionar, es pot prevenir, mai fins a arribar a un nivell zero, però sí fins a nivells sostenibles. I això que probablement totes les persones que estem aquí i moltes treballant a la universitat, als centres, als diversos equips, ho saben i ho coneixen, encara no hem aconseguit que traspassi al gran públic, encara no hem aconseguit que traspassi potser els responsables de dissenyar polítiques. A més, Cercles incorpora tres elements cabdals, dos explícit i un d'implícit, que reforcen aquest caire innovador. Els explícits: la implicació de la comunitat a través dels voluntaris i la incorporació dels principis del model de justícia restaurativa, tot prioritzant la reparació per damunt de la restitució.
És el que dèiem abans, gestionem el risc, però hem de donar alguna cosa. I l'implícit, la prevenció dels danys greus o fins i tot irreparables a futures víctimes mitjançant l'aplicació d'estratègies proactives de suport a les intervencions especialitzades en les darreres fases de compliment de la pena o fins i tot, com és el cas en força països del nostre entorn, un cop acabada aquesta pena. L'implícit són les víctimes que no estan això explícitament mencionades, però que està molt clar que és per qui bàsicament es treballa. Permeteu-me que recordi l'editorial d'un diari en ocasió d'una de les primeres eleccions democràtiques portades a terme al nostre país, quan afirmava: aquesta és l'autèntica revolució del segle XX, cada ciutadà un vot. Doncs, si em permeteu seguir el fil d'aquest símil, aquesta és la revolució del segle XXI, les entitats del tercer sector i les pràctiques restauratives al centre de la prevenció de la comissió de nous delictes i greus, tot aspirant a la màxima protecció de les víctimes. És el mateix que fa molts anys que estem fent, però vist des d'una altra perspectiva i probablement, com se'ns suggeria aquest dematí, plantejat en positiu, no en negatiu, com moltes vegades hem plantejat les coses. Per tots aquests motius, la Confederació Europea de la Prohibition, la CEP, s'ha volcat activament en el projecte i encara té feina per fer dintre dels compromisos del projecte. La principal és fer una completa difusió dels seus resultats a través de la nostra pàgina web. I des d'aquí, i a través de la reunió que es tindrà lloc immediatament després de la clausura i durant les properes setmanes i mesos, volem reiterar el nostre compromís per seguir implicats en totes aquelles iniciatives que permetin consolidar i estendre l'experiència a d'altres jurisdiccions. Tenim temps per parlar-ne, però ja des d'aquí i en nom de l'organització vull comprometre dues línies d'acció que em sembla que s'han mencionat i que són importants. La primera és valorar fins a quin punt l'àmbit de treball del grup d'interès especial que ja està funcionant i que fa uns mesos que està en marxa, com a espai, com a context on donar continuïtat a molta de la feina que s'ha fet. I n'afegeixo una altra. Una de les feines principals que està fent la CEP conjuntament amb altres organitzacions, com poden ser Europris o el Fòrum per la Justícia Restaurativa, és tractar d'influir al màxim l'agenda europea i és tractar d'influir al màxim que en aquesta agenda europea hi hagi un espai per l'execució penal, hi hagi un espai per entendre que una intervenció eficaç en l'àmbit de l'execució penal és la millor manera de garantir la seguretat dels ciutadans, de garantir la protecció de les víctimes. Sens dubte, en aquesta feina de lobby, en aquesta feina d'influència, en aquesta feina de persuasió, COSA, cercles, és un element molt important que posem a la motxilla i que incorporem. No em vull allargar més, en Bas segurament farà la valoració més conceptual, més operativa del projecte. Moltes gràcies de nou per la participació, moltes gràcies de nou per la feina que cadascú des de la seva organització, des del seu àmbit, està fent. Gràcies. Thank you, ladies and gentlemen. For me, these 2 days have been absolutely wonderful. I want to share some of the, for me, the highlights. For me, it's like my personal list of things that I will take with me when I go back to the Netherlands. The first thing that strikes me over and over again, that COSA is a movement that combines the heart and smart thinking. I've been working in many fields, and this combination is really very strong in COSA. What I've also found again, that the combination of the practice and research from the very beginning of COSA, this relationship has been very strong. Also in comparison with the other fields I've worked in, there's always this strong connection, communication between researchers and practitioners, and this has been
reinforced during the last 2 days. Some other remarks. I find that after 12 years, 10 years, 8 years, 20 years of circles, we have developed quite some expertise in selection, in training, in all kinds of aspects of COSA. What I think is one of the most challenges in that remains is how to connect individual COSA project to the local networking partners. We have been together in the circle of COSA developers, but out there are all the different parties in the outer circle. And over again, we have to build these relationships with the organizations around the inner circle. I think this is very important. We have seen some new developments. The accredited training, the use of COSA as also in your curriculum. I think this is realistic. We volunteers are citizens, and citizens have career perspectives. But I think it's a very exciting discussion that we will have in the future, what the limits are of using Circle for your career and investing yourself in circles. I think this is a very nice discussion. Circle starting in prison, a new development, I think is a very sensible thing to do. Also, the new insights emerging of the role of survivors in circles, both core members as survivors, but also volunteers as survivors. The beautiful lecture of Ms. Hare, I find very many connecting points. The shattering of the selves, both of the core members and also the survivors, the growth of self, and also self-connectedness that you see in the core member, but also in the survivors, through the connectedness of the circle. That reminded me of a quote that I used at a former conference. It was by the writer William Blake, and I think it combines this shattering and growing of self really good. I want to share that with you, and I think for me it's a quote that comes for me very close to COSA. I sought my soul, but my soul I could not see. I sought my God, but God eluded me. I sought my brother, and I found all three. And that brings me to a list of thanks. I hope not too long list of thanks. First of all, I would like the interpreters, because I think they have done a wonderful job in the last 2 days. I would like to thank Ruben for his wonderful and enthusiastic. Like the people in Catalonia that have made this possible, the organizing committee, La Caixa, and also the support of the Ministry of Justice. And then I would like, more project related, I would like all the people that worked with us with Avans University in the last 2 years, the partners from the United Kingdom, Belgium, Latvia, Catalonia, Bulgaria, France, the Netherlands, the Dutch Probation Services, and the CEP, Hungary, Ireland. Thank you. I want to thank you. We want to thank you for your enthusiasm and your perseverance. I'd like a special applause for two people who are now hiding in the corner and who at Avans University were working in the office a lot. The secretary, the financial project manager, and the secretary of Avans, Rolinka Plug and Jack Bergman. And to close, I would like to thank and also to thank the ones that are not here today. They are the core members.
I kind of miss them on conferences like this. Of course, it's very difficult to include them, but I think in future conferences we should find ways to also include core members, because they have put their trust in the volunteers, and I think that is a very brave thing to do. So I would like to close with an applause for the core members.